Les tasques de demolició de dos dels quatre xalets il·legals de Llucalcari, al municipi de Deià, començaran a mitjan desembre i es preveu que estiguin enllestides el mes de gener. Així ho han assegurat avui els representants de la Conselleria d'Obres Públiques, el Consell de Mallorca i l'Ajuntament de Deià, que avui n'han signat el conveni. L'esbocament dels xalets costarà uns 430.000 euros, que pagaran a parts iguals les tres institucions. Reconeixen que és una demolició cara perquè es tracta de construccions grans situades en un lloc poc accessible. El batlle de Deià assegura que els veïnats del poble no acaben d'entendre per què s'ha arribat a aquesta situació. Des d'aquests 25 anys, tots sabem, menys que s'han construït molt de tipus de vivendes i vorera de la mà, igual com han estat aquestes, en zones crescudes, i que no s'ha... per part de la justícia no s'ha actuat, i en aquestes, perquè en aquests moments estem en el procés que estem. Amb el calendari de demolició anunciat avui, l'Agència de Disciplina Urbanística tanca un conflicte que fa molts anys que s'arrossega. Una veïnada de Deià va iniciar aquesta lluita des del GOP fa 20 anys. Un cap de setmana dels anys 80, na Carme es dirigia a nedar a Llucalcari, a prop de casa seva, i s'ho va trobar en obres. Indagant al poble, va parlar amb el promotor. Tota la serra, en aquell moment, hi havia una protecció important. I, bueno, aquesta persona em va dir que ell tenia possibilitats d'edificar. Bueno, i jo li vaig dir, pues mira, hauràs de sobre que tindràs enemics, entre cometes, enemics, o sigui, hi ha un grup ecologista, hi ha una sèrie de veïnats que creiem que això no és legal. L'obra va seguir, vinculada a l'hotel La Residència de Deià, que fins i tot varen tancar l'accés a la mà perquè fos d'ús exclusiu de clients i residents. El grup de veïnats que, com na Carme, estaven indignats, van sol·licitar ajuda al GOP i va començar un llarg procés judicial. Abans que s'aixecassin els primers, se posessin les primeres pedres, ja se va advertir en els promotors, en els propietaris, i se n'enroien de que una associació com el GOP tingués probablement la possibilitat jurídica inclús de dur a terme aquests contenciosos. I no ha estat el GOP, bueno, ha estat tot en general, no? La justícia i les lleis són per algo. I ara ho podrem comprovar. Aquest llarg procés no ha estat idíl·lic per na Carme, que assegura haver rebut amenaces tant del consistori com dels promotors. Amb el tema tancat, assegura que ho tornaria a denunciar.